Una manera de fer aparèixer coses és mitjançant la goma. En aquest cas, preguntaríem als nostres alumnes quins són els autors d'aquests quadres i quan ens ho haguessin dit, ho comprovaríem amb una goma d'esborrar, esborrant una superfície determinada per veure si la resposta és correcta o no. Com es realitza aquesta activitat? Doncs bé, hauríem de tenir una diapositiva amb el contingut preparat. En aquest cas tenim les imatges i textos. Aquests textos són els que volem fer desaparèixer. Ho farem mitjançant el llapis, agafant el color del fons de la diapositiva i pintant els textos. Agafem un llapis força gran per poder-ho tapar fàcilment. D'acord. Un cop tapat, ens n'anem al menú de les accions i arrossega i deixa anar. Aquí tenim l'esborrador, que si l'arrosseguem el podem situar en qualsevol lloc de la diapositiva i senzillament, després d'haver fet la pregunta als nostres alumnes, agafem la goma i ja podem esborrar per tal de saber quina és la resposta correcta.